Obrim plana esportiva i, Albert, entrem a la compta enrere per aquesta mitja de Montornès. Una mitja que no es feia des de 2019 i que enguany torna. La prova es farà el diumenge 27 de març, però just aquesta tarda s'ha fet la presentació de l'edició d'aquest any. L'acte s'ha fet a Montmeló i allà hi ha la nostra companya Laia Lafort. Bona nit. Laia, com es presenta aquesta mitja? Bona nit, Albert. Doncs es presenta amb més ganes que mai. Avui s'ha fet aquest acte de presentació de la mitja aquí a la sala de la Concòrdia de Montmeló, que de fet acaba d'acabar tot just ara. En aquest acte hi han assistit un centenar de persones entre l'organització, els ajuntaments que hi col·laboren i també molts ciutadans i corredors encuriosits que volien saber tots els detalls de la cursa d'enguany. Una cursa que manté el seu recorregut habitual, tant al llarg de 23 quilòmetres com també al curt de 6 quilòmetres. A més, es tracta d'una prova atlètica, cal destacar també sobretot que destaca per la seva solidaritat. Com cada any, per cada persona que s'inscrigui es farà una aportació d'1 € a la Creu Roja pels seus projectes solidaris, però aquesta vegada no només destacarà per la seva solidaritat, també per la sostenibilitat. Des de l'organització s'està tenint molt en compte el medi ambient. Per exemple, una de les activitats que es farà és que després de les curses, uns dies posteriors, es tornarà a fer el mateix recorregut per recollir tota la brossa que puguin deixar els corredors, com per exemple les ampolles d'aigua. Tots aquests detalls s'han explicat avui en aquest acte de presentació, però sobretot el que s'ha vist a l'ambient és molta felicitat, molta motivació per tornar a viure aquesta mitja que durant els darrers anys no s'ha pogut fer a causa de la pandèmia. És per això que des de l'organització estan molt satisfets de reprendre aquesta prova atlètica, que sens dubte és una prova de referència de tot el Baix Vallès. La motivació és doble, les ganes són moltes, la il·lusió és moltíssima i a més ho estem notant. La gent tenia ganes de participar, la gent tenia ganes de tornar, la gent tenia ganes de córrer. La resposta de les inscripcions mateix ha estat molt bona. Aquest any l'eix vertebrador de la mitja, per així dir-ho, seran els objectius de desenvolupament sostenible, que engloba des de la sostenibilitat social, el compromís per una societat millor, més sostenible, però socialment, que tothom arribi en igualtat d'oportunitats. En l'edició d'enguany s'han hagut de limitar les inscripcions a 1.500 dorsals a causa de la situació sanitària. De moment ja hi ha gairebé 1.300 inscrits, però es preveu que a la setmana vinent ja s'arribi als 1.500. Moltes gràcies, Laia. Des de Montmeló, recordar que un any més Vallès Visió serà la televisió oficial d'aquesta mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca. Per això fem un ampli seguiment de tots els actes previs, com també us oferirem un reportatge especial el diumenge 27 de març en l'edició de la jornada de diumenge a partir de les 10 de la nit.